a punt ja aquesta entrevista amb el que serà el nou equip directiu de l'Institut Les Vinyes o en el curs 2020-2021. Primer de tot, saludar els seus integrants, en Josep Amaya, professor del centre, i que, com deia en Josep, bon dia. A partir del curs vinent passaràs a formar part d'aquest equip directiu. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, Lolo. Gràcies a vosaltres. Saludar també la Lídia Jiménez, que serà una altra de les professores que s'estrenarà en aquesta nova etapa dins de l'equip directiu. Moltíssimes gràcies també, Lídia. Bon dia, gràcies a vosaltres. També ens acompanya l'Alba Rodrigo. Ella ja és membre de l'equip directiu, però a partir del curs vinent serà també la nova cap d'estudis. Alba, també gràcies per ser-hi. Bon dia, moltes gràcies. I per acabar aquesta ronda de presentacions, saludar la Yolanda González, que a partir del curs vinent formalment serà la nova directora de l'Institut Les Vinyes. Yolanda González, moltíssimes gràcies també per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Gràcies a vosaltres. I a més m'imagino que afrontant aquest nou repte amb il·lusió, malgrat que al final serà un inici de curs una mica accidentat, entre cometes, en comparació a la resta de cursos per qüestions òbvies. Doncs sí, afrontant el nou repte amb il·lusió, amb el compromís i implicació que durant aquests 9 cursos que porto treballant a l'Institut Les Vinyes he adquirit. Fa 7 anys ja que formo part de l'equip directiu com a coordinadora pedagògica i ara agafo el relleu de l'actual directora, com tu deies, amb il·lusió i acompanyada d'un equip que també té un recorregut a l'Institut, també fa molts anys que hi treballa i un equip molt cohesionat. Per tant, 9 anys de trajectòria a l'Institut Les Vinyes, 9 dels 11 d'història que té el centre, perquè es va inaugurar l'any 2008, per tant, un institut plenament, amb un projecte educatiu plenament consolidat i conegut al municipi i del qual, de banda, ens agradaria molt conèixer quins són els seus objectius principals. Un centre petit, de 2 línies, de primer a quart d'ESO, però amb un projecte prou definit. Doncs, com bé has dit tu, el centre neix fa 11 cursos. És un centre petit, de 2 línies, de primer a quart d'ESO, amb un projecte consolidat i conegut al municipi de Cubelles. Destacar aquí 3 objectius principals del nostre projecte educatiu. Primer, com a centre públic, promoure oportunitats d'aprenentatge de qualitat, formar ciutadans competents, capaços d'adaptar-se als canvis que la societat ens porta i continuar avançant cap al camí de l'excel·lència educativa, essent un referent de qualitat aquí al nostre municipi. Trets d'identitat que ens identifica. Posem una especial cura a l'acompanyament amb la transició de primària a secundària, amb aquell alumnat que passa d'etapa, de 6è de primària a primer de l'ESO. Tenim un pla d'acollida de primer de l'ESO per atendre famílies i alumnes. Promovem, com no ha de ser d'una altra manera, la cultura de l'esforç i la constància com a eix vertebrador de tot ensenyament i aprenentatge. L'acció tutorial i l'orientació educativa al llarg de tota l'etapa de l'ESO té per nosaltres un pes molt important al nostre centre. L'atenció individualitzada, el seguiment formatiu del nostre alumnat i el seguiment personal, la comunicació amb les famílies, el fet de ser un centre petit ens permet conèixer no només els tutors o l'equip docent, sinó també l'equip directiu, ens permet conèixer l'alumnat de manera més personalitzada. El treball en equip del professorat com a eina fonamental per satisfer les necessitats educatives i personals del nostre alumnat. Som un claustre petit, un claustre de professors petit, i això també facilita les sinergies entre nosaltres. I, per últim, dir que, igual que fem aquest acompanyament entre primària i secundària, quan el nostre alumnat finalitza l'etapa de l'ESO, acompanyem amb aquesta transició als estudis postobligatoris. Ajudem, a través dels tutors i de l'orientadora educativa, a fer aquesta presa de decisions en funció de les seves vocacions, de les seves aptituds, dels seus interessos acadèmics.
Per tant, doncs, aquests són, diguem-ne, trets generals, els principals punts forts i pilars del centre. Alba Rodrigo, com dèiem, doncs, qui serà la propera cap d'estudis. Pel que fa, doncs, entrem una miqueta més al detall de les matèries, com definiríem aquest currículum educatiu de l'Institut Les Vinyes? Doncs el currículum d'educació secundària obligatòria té una càrrega setmanal de 30 hores, de les quals a primer d'ESO 2 són optatives. Les matèries comunes a primer són les matemàtiques, la llengua catalana, castellana i l'anglès, les ciències socials, la biologia i geologia, tecnologia, educació física, música, visual i plàstica i cultura i valors ètics o religió. Les matèries optatives, a més de reforçar i ampliar coneixements, també tenen com a objectiu motivar, despertar vocacions i estimular la creativitat de l'alumnat. Als centres s'ofereixen optatives des dels diferents àmbits, com són des de l'àmbit científico-tecnològic, l'optativa d'or, les mates estan fetes per tu i l'optativa de robòtica. Des de l'àmbit d'expressió, optativa d'esports i l'optativa d'expressió artística. Des de l'àmbit social, l'optativa d'emprenedoria. I des de l'àmbit lingüístic, mitjans de comunicació, amb la qual us fan aquí moltes visites a la ràdio, l'optativa de cinema, teatre en anglès i l'optativa d'alemany. Les optatives de primer i segon són trimestrals per promoure que l'alumnat pugui fer un tastet dels diferents àmbits i a partir de tercer són anuals, excepte la segona llengua estrangera, que és l'alemany, que li donem un protagonisme especial al centre i a partir de segon es fa de manera anual per donar continuïtat a la llengua. A banda, des de fa 7 cursos organitzem també un intercanvi lingüístic i cultural a Berlín en el que pot participar tot l'alumnat del centre a partir de segon d'ESO, on la llengua vehicular és l'anglès i l'alemany. I per l'impuls de llengües estrangeres també organitzem els crèdits de síntesi de primer i de tercer d'ESO en estades d'immersió lingüística en anglès en casos de colònies. Per tant, doncs, una llengua de l'alemany que al llarg del temps ha anat adquirint una preponderància pel que fa a la llengua dels negocis dins de la Unió Europea i ara amb el Brexit encara més. Per tant, es cobreix una necessitat destacada i cada vegada més important a l'hora de formar l'alumnat. Una de les preocupacions també, o dels interessos dels pares, a banda, òbviament, del currículum educatiu, com és lògic i natural, també és una miqueta conèixer la tipologia dels espais del centre, atès que són allà els seus fills i filles passaran moltes hores al llarg de la jornada. Seria molt més interessant si haguéssim pogut vindre a visitar-nos. Com no s'ha donat aquesta circumstància, vaig a fer una petita presentació de lo que serien les nostres instal·lacions. L'institut dona a 2 carrers, per tant tenim 2 portes d'entrada i 2 espais molt diferenciats separats pel pati, que està just al mig, el qual dona molta sensació d'amplitud i està composat per una pista de ciment de futbol i 2 de terra. En una banda es troba primer i segon d'ESO i a l'altra banda tercer i quart. I l'entrada i sortida del centre es fa per diferents portes. Així també, quan l'alumnat de primer arriba nou al centre, no té la sensació d'estar barrejat amb l'alumnat gran i se sent com una miqueta més protegit. Cada grup té la seva aula dotada amb ordinador i projector i a banda tenim altres aules específiques. Al centre disposem de tallers de tecnologia, diferents aules d'informàtica repartides en aquests dos espais, laboratori científic, biblioteca, saló d'actes i altres aules auxiliars per fer desdoblaments o per fer optatives. I quin seria també l'horari marc, Alba? L'horari del centre és de 8:15 fins a 3:45, amb una pausa al mig de 30 minuts corresponent a l'esbarjo, que és de 11:15 a 11:45. L'alumnat fa 3 hores, l'esbarjo i 3 hores. L'alumnat de primer, amb ell tenim en compte aquest canvi horari que fa respecte al que tenia en l'escola, ja que estarà més hores al centre. I a les últimes hores mirem de reservar-les per matèries optatives o l'educació física o també la tutoria. Seguim avançant en aquesta entrevista amb l'Alba Rodrigo, el Josep Amaya, la Lídia Jiménez i la Yolanda González, el nou equip directiu de l'Institut Les Vinyes, per conèixer una miqueta més de prop i una miqueta més en profunditat el centre de cara al curs vinent. Un tema sempre d'importància per a les famílies, Yolanda González, sens dubte, és aquesta atenció a la diversitat i sobretot les ràtios d'alumnes per aula que ve constant al llarg de cada curs i, per tant, el que dèiem, una de les preocupacions de les famílies. Doncs bé, dir que l'ensenyament a l'Institut Les Vinyes gira entorn a un aprenentatge competencial.
Les diferents estratègies didàctiques o metodològiques que treballem al nostre centre tenen com a objectiu, primer de tot, facilitar la participació de tot l'alumnat, el desenvolupament de les diferents intel·ligències múltiples i el respecte a les capacitats de tots, tant de l'alumnat que necessita suport com de l'alumnat d'alt rendiment que necessita reptes. Combinem diferents tipus de treball, el treball cooperatiu, el treball per projectes i, evidentment, el treball individual, que també és molt necessari. A primer de l'ESO tenim dos grups, és a dir, un primer A i un primer B. Llavors, ara us posaré una mica uns quants exemples de com fem aquests agrupaments per reduir la ràtio, com tu bé comentaves. Una de les estratègies que tenim són els agrupaments flexibles dels dos grups de primer que tenim, del primer A i del primer B. Quan l'alumnat fa matemàtiques, llengua catalana i llengua castellana, es fan 3 grups. D'aquesta manera, reduïm el nombre d'alumnes per classe i podem atendre millor aquest alumnat. Una altra estratègia és la de desdoblament entre dues matèries. Per exemple, primer de l'ESO, desdoblem tecnologia amb biologia i tecnologia amb anglès. Què vol dir desdoblar? Desdoblar vol dir dividir el grup per la meitat. El primer A es divideix per la meitat, amb la qual cosa aprofitem per anar al taller de tecnologia o al laboratori científic per treballar de manera més pràctica i més experimental. Una altra estratègia és la de docència en equip. En determinades hores pot ser que hi hagi 2 professors o professores per aula. D'aquesta manera facilitem i fomentem el treball cooperatiu i podem atendre l'alumnat de manera més personalitzada. I, per últim, una altra estratègia que es diu Programes de Diversificació Curricular, el projecte ONADA, amb la que l'Ajuntament és col·laborador, que consisteix en que l'alumnat, a partir de certa edat i cert perfil d'alumnat, combina la part acadèmica al centre amb pràctiques professionals, empreses o entitats del municipi. Per tant, aquestes són les línies mestres amb les quals treballa l'Institut per poder disminuir, optimitzar les ràtios d'alumnes. Hem detallat una miqueta tot el que és la feina, sobretot dins de l'aula, i la feina també més de currículum didàctic a dins de cada classe, però Josep Amaya, un altre element tret fonamental és allò que es coneix com a entorn i convivència, que genera també un sentiment de pertinença de l'alumnat al centre. Quina seria l'estratègia, en aquest cas, d'aquest nou equip directiu en aquest àmbit? Doncs nosaltres som un centre molt dinàmic, amb un claustre molt motivat, que ens agrada molt fer classe dins de l'aula, però també fora de l'aula. Llavors, cadascun dels departaments programa una sèrie de sortides desenvolupades al llarg del curs, entre les quals podem destacar les colònies que fem en anglès a primer i a tercer de l'ESO, en el qual es treballa el treball de projecte de síntesis. També al primer trimestre fem sortides a la natura per conèixer el nostre entorn, facilitar la cohesió de grup i promoure la convivència fora de l'aula. Així mateix, participem a la Setmana de la Ciència a Sitges, al Youth Mobile, dins dels actes del Mobile Congress, anem també a la Fira de Robòtica de Barcelona. A l'alumnat de quart de l'ESO anem al Saló de l'Ensenyament per a guiar-los per a que triïn els seus estudis postobligatoris i organitzem el viatge de final d'etapa de quart de l'ESO, que acostumem a anar-hi a la ciutat de Roma. També participem en molts concursos, per exemple, anem al Picalletres, al concurs de lectura en veu alta. També anem a veure obres de teatre de clàssics de la literatura catalana, castellana i universal o al Círcul Catòlic o a Barcelona. I al mateix temps, al voltant del mes de finals de gener, organitzem 2 dies d'esquiada que acostumem a anar-hi, en el qual la convivència entre els diferents alumnes de tot el centre resulta molt positiva. Això serien més o menys les sortides més destacades. Al mateix temps, també cadascuna de les jornades pedagògiques que organitzem al centre que se relacionen amb dies molt assenyalats, com per exemple el Tecnolab Day o els tallers d'impressió 3D de robòtica. També organitzem actes que estiguin relacionats amb dies molt marcats, com per exemple el Dia de la Pau, en el qual fem actes relacionats amb la no violència, o el Dia de la Dona, o el Dia del Medi Ambient, tan necessari actualment. I així mateix organitzem una festa bastant especial el dia i la diada de Sant Jordi, en el qual és l'alumnat el que organitza una sèrie de tallers, i al final d'aquesta mena de tallers s'organitza un certamen en el qual l'alumnat fem el lliurament dels premis literaris, de la millor fotografia, de la millor portada de l'agenda
i del millor test científic. I així mateix, també, com molt bé ha explicat la Iolanda, som un centre al qual la tutoria li donem una importància rellevant. Llavors, organitzem tallers setmanals dins de les hores de tutoria de tot el grup, en el qual se treballen diferents tallers que puguin desenvolupar i ajudar a un major coneixement de l'alumnat, tant des del punt de vista formatiu, com personal, com associatiu, a través de tallers com són la prevenció del mal ús de les xarxes d'internet, l'educació emocional, l'educació sexual, la prevenció de drogues, l'alimentació saludable i el consum responsable. Per tant, doncs, un ventall força variat i força ric pel que fa a aquest enfortiment del sentiment de pertinença i, òbviament, també de tot el procés d'adquisició de coneixements per part de l'alumnat. I Lídia Jiménez, entenc també que amb la voluntat també de millorar i d'enfortir al màxim la convivència i el clima del centre, oi? Deu ser també un punt fonamental del vostre programa d'actuació. Sí, la convivència és un punt molt important per a nosaltres i el cuidem molt. Nosaltres volem promoure un projecte de mediació entre iguals. La mediació com a vehicle de convivència, que ajuda a aprendre a participar, a cooperar amb els altres alumnes. L'alumnat, perquè aprengui, necessita d'un entorn favorable i que se senti còmode i hi hagi un bon clima. També volem promoure la participació de l'alumnat a través del Consell de Delegats i la participació de les famílies en les activitats i jornades del centre, algunes de les quals ja el Josep ha dit abans. Per tant, aquesta voluntat també d'enfortir aquesta presència també de l'alumnat a l'hora de la presa de decisions relatives al futur de l'institut. Anem acabant, però encara comentar un parell de qüestions. És inevitable referir-nos a la situació actual en què ens trobem, en aquest estat d'alarma. Iolanda González, com s'ha gestionat, com esteu gestionant tot plegat aquesta situació que no deu ser gens fàcil i, a més del tot inèdita? Doncs l'hem gestionada seguint les instruccions i les indicacions del Departament d'Educació i sempre sense perdre de vista l'objectiu d'estar en contacte amb l'alumnat. Disposem d'una plataforma virtual educativa de l'entorn del Google Suite, el Classroom, on cada professor, des de la seva matèria, des del seu àmbit, els hi fa arribar recursos didàctics en diferents formats, més audiovisuals, més visuals o escrits, i encomanar tasques que després revisa i ajuda a fer-les als alumnes. Està en contacte per resoldre dubtes via correu electrònic, via videotrucada o també hem fet suport telefònic a aquell alumnat que ho ha necessitat. Vull destacar la feina i l'adaptació que han fet tot el nostre alumnat per acostumar-se a aquesta nova situació, per adaptar-se a aquesta nova manera de treballar. També el professorat i l'equip de tutores i de tutor que estan fent una feina de suport molt de prop de les famílies i animar l'alumnat a seguir treballant com ho estan fent fins ara, fins que duri aquesta situació. Tots sabem que no és fàcil per ells, perquè de cop i volta s'han quedat amb el que més aprecien en aquesta edat, que és el contacte amb els seus iguals. I molts ànims des d'aquí i esperem que ens puguem retrobar ben aviat. I, per tant, com preveieu que pugui afectar el proper cas aquesta situació que estem vivint ara mateix? Haurem de veure en quines condicions comencem el nou curs. Nosaltres estem preparats per fer-ho amb les condicions i amb les indicacions que el departament ens faciliti. Des d'aquí també vull transmetre un missatge de tranquil·litat per a aquelles famílies que els seus fills comencin primer d'ESO el curs vinent. Som conscients que fer un canvi d'etapa en aquestes circumstàncies i que no han acabat sisè de primària a l'últim trimestre amb unes condicions de normalitat, això pot angoixar les famílies. Bé, dic que aquesta serà una situació amb la que ens trobarem tots els instituts, que ho tindrem en compte, que el pas de primària a secundària per nosaltres sempre ha estat un moment molt cuidat, que sempre estem en contacte amb les escoles de primària, que evidentment rebrem la informació dels aprenentatges que tenen assolits,
que aquest canvi d'etapa no ha significat mai un gran salt, sinó una continuïtat amb els aprenentatges i continguts educatius i que aquest proper curs encara ballarem més perquè això sigui així i que el canvi d'etapa sigui el més natural possible. Pel que es veu, manca de ganes i manca d'esforç per poder-ho assolir, segur que no n'hi haurà. Abans comentàveu, parlàveu del projecte Onada, en el qual l'Ajuntament hi col·labora. Com està sent, Josep, també, més enllà d'aquest projecte, la col·laboració de les vinyes amb l'Ajuntament de Cubelles? En primer lloc, volem destacar i agrair el suport que hem tingut des del primer moment per part del consistori municipal des de l'inici de la crisi, tant en la recollida d'ordinadors de segona mà per a les famílies necessitades, com en la contribució de la millora de la connectivitat de les famílies amb l'objectiu que tot l'alumnat de Cubelles pugui seguir les classes. Així mateix, també voldríem destacar dues iniciatives, una la de la Núria Jané, responsable de l'Arxiu Municipal de Cubelles, que ha digitalitzat tota una sèrie de fotografies i de negatius relacionats amb elements ben significatius de Cubelles, com són les salines, com són la platja, amb fotos antigues. I ha fet, a partir del seu blog, aquesta mena de trencaclosques interactiu tan xulo, que ha servit també per a l'alumnat per a conèixer millor el nostre territori, així com el programa educatiu Cada aula un cinema, del Sunshine Fest, que ha obert els seus continguts a tota la comunitat educativa per poder visualitzar tots aquells documentals i pel·lícules que estan relacionades amb el medi ambient. Una iniciativa impulsada pels cubellencs Claudio Lauria i Jaume Gil, que són els responsables d'aquest Festival Internacional de Cinema del Medi Ambient que se celebra, té una edició a Barcelona i una altra, de la qual Cubelles és subseu, i una altra edició també a Mèxic. Doncs ara sí, per anar acabant, Yolanda González, bé, acabem de conèixer quines seran les dates de preinscripció, quina és la informació i la manera que tindran les famílies de poder completar aquesta preinscripció i per poder estar el més assabentades possibles de tota aquesta oferta educativa de l'Institut Les Vinyes. El departament ha fet públiques les dates, com tu has dit. Les dates són del dimecres 13 al 22 de maig. Tots els tràmits es podran fer en línia per evitar desplaçaments als centres, així ho recomana el Departament d'Educació. I la manera de fer-ho ho trobaran tota a la nostra web, està penjat a la nostra web. Veuran que per fer-ho telemàticament hauran d'emplenar un formulari del departament i enviar la documentació escanejada o fotografiada al correu electrònic del centre. També hi haurà uns dies per fer preinscripció presencial per a aquelles famílies que els hagi estat impossible fer-ho de manera telemàtica, que són del 19 al 22 de maig, i caldrà demanar cita prèvia a partir del dimecres 13 de maig. A la nostra web trobaran el correu electrònic i un telèfon amb un horari d'atenció per atendre consultes i dubtes i també per demanar aquesta cita prèvia a partir del 13 de maig. Però tota aquesta informació, així com altra informació del nostre centre, del nostre projecte educatiu, el trobaran a la nostra web de l'Institut Les Vinyes Cubelles. Per tant, tot aquell que tingui dubtes, que vulgui conèixer més a fons, que visiti la pàgina web de l'Institut Les Vinyes. Doncs aquest és el nou equip directiu que encetarà el curs 2020-2021 al capdavant de l'Institut Les Vinyes de Cubelles, en Josep Amaya i la Lídia Jiménez, professors del centre que s'incorporen a l'equip directiu, l'Alba Rodrigo, que ja en formava part i que a partir del curs vinent serà la nova cap d'estudis, i Yolanda González, professora amb llarga trajectòria al centre, que a més a partir formalment del curs vinent serà la nova directora. Moltíssimes gràcies a tots quatre per haver-nos atensat tota aquesta informació relativa al centre i, sobretot, moltíssimes gràcies per la feina que esteu duent a terme. Gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Com sempre, tornem ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.